La proposta dels populars adverteix que a causa d'una norma estatal que intenta evitar l'especulació, a finals de gener s'acaba el termini perquè bona part dels parcs fotovoltaics que es troben en tramitació comptin amb informes favorables d'impacte ambiental. Hay tres o cuatro que creo que engloban o alcanzan en total casi 100 megavatios y parte de los informes que se necesitan dependen de varias direcciones generales, de varias consellerías del Govern Balear. Precisament el Consell d'Indústria, organisme assessor del govern, acaba de declarar projecte estratègic el que amb 60 megawatts seria el major parc solar de Balears, però per tal que es continuï en aquesta línia, el ple de Menorca ha sumat forces i demana agilitat. Ha de venir per una millor coordinació de feines entre l'administració pública i, evidentment, amb una dotació de recursos humans que sigui conseqüent amb la transformació de la nostra societat. El conseller menorquí també ha detallat els projectes que han completat la tramitació o han començat obres. A Ciutadella són Salomó de 50 megawatts, Rafalbell de 2 i Camí de Sant Joan de 2 més. Es Mercadal, l'Agri Solar de 20 megawatts i el de Ses Vinyes 1 i 2 de 4,5. A l'Aiors ja està autoritzat el dels propietaris de l'hotel Royal Son Bou d'1,1 megawatts. A Maó, el de Tornalti Cases d'1,6. Pel que fa als que encara han de completar passes administratives a Es Mercadal i al Menorca Renovables 3 de 25 megawatts i mig. A l'Aior, el de fotovoltaica Puerco Espín de 2 i mig. A Maó, el major de tots, el Renovables 3 de 60. A Es Castell, el de Trapuconet de mig megawatt i a Sant Lluís, el de Vinivecabell de 2 megawatts de potència.